La millor poesia. Aquest poema el vaig escriure pensant en el grup que llegien les meves poesies en la muntanya del Montnegre. Gràcies a tots. En l'auditori més vell del món tenim per sostre el cel blau, per públic els arbres del bosc, i amb un silenci ple de sons s'han escoltat unes poesies que, encara que senzilles, arribaven al cor. O serà que les veus que les llegien, tan suaus, tendres i plenes d'amor, han fet de per si que fossin boniques, fent emocionar a tot l'entorn. I allà, entremig de les muntanyes, s'han remogut els esperits adormits. El soroll de l'aire acariciant les fulles posava al fons a les veus melodioses i la terra escoltava en les seves entranyes tot el que li volien dir. Això és la verdadera poesia. Si no és així, què és, doncs? Aquesta germanor, aquesta intenció, aquesta unió entre vosaltres i la mare terra. Per mi, la poesia no és res més que això. I si per cas us preguntéssiu quin va ser el poema més hermós, jo vull dir-vos que la millor poesia és la que vàreu escriure aquest dia entre tots.